Bueno, mi madre me dijo que no me veía llevando un autobús, que cómo iba a llevar un autobús. A la meva família, com el meu pare ja era jubilat de metro, li va fer molta il·lusió que pogués entrar a l'empresa. Sobretot els meus pares, que són els que més t'influeixen, no? Ho van trobar totalment normal. Quan em vaig treure el carnet, amb 21 anys ja els tenia tots, i vaig dir a mi mare que volia portar un autobús, doncs ma mare li preocupava més la meva edat i que fos dona per estar fora de casa que no pas perquè portés un vehicle de grans dimensions. Va ser bastant normal. De fet, jo ja venia de l'autocar, ja feia 10 anys que portava autocar, tenia experiència. Vaig entrar una mica atemorida, doncs, per la falta d'experiència. Però per la banda d'estar en una feina on majoritàriament hi havia homes, doncs no tenia cap por, perquè des de que tenia ús de raó tenia molts arguments per possibles situacions masclistes, tenia arguments per defensar-me. Bueno, el primer dia lo pasé un poco mal porque, claro, me impuso el conducir por la ciudad, llevar a pasajeros. Ara em sento molt còmoda i m'he adonat que tots aquells arguments que tenia preparats per si tenia alguna situació masclista no els he tingut que utilitzar. I ara, doncs bé, genial, supercòmoda. A vegades se m'oblida que sóc una dona treballant en un món d'homes. A dia d'avui, ese miedo ja no existe i hago mi trabajo muy contenta. Jo crec que la presència de la dona a TMB anirà augmentant, ja que bueno, tenen un referent que som totes nosaltres i com he tingut jo, no? Quan vaig entrar a TMB hi havia dones. Jo crec que amb l'evolució que està portant, no crec que sigui complicat que hi hagi més dones. Jo crec que actualment hi ha moltes dones ja en l'empresa i crec que se nos escucharan més. De hecho, uno de los ejes de la política de responsabilidad social corporativa de TMB es favorecer la igualdad de género. La gran majoria, o per lo menys a Metro, una gran majoria som dones ja. Ja condueixen, ja estan a tallers, a administració ja són moltes. Jo crec que el futur pot ser molt bo. Jo crec, perquè he vist l'evolució, jo crec que cada vegada serà no dic majoritària, però serà més important i crec que això està bé en relació amb el que està passant a la nostra societat, però que encara tenim molt camí a recórrer. Barreras prácticamente nulas. Al principio sí que de ser conductora, sobre todo algunos compañeros, ¿no? Decían, pues es raro ver una chica llevando un tren, pero luego prácticamente al contrario. Jo personalment no he tingut cap barrera. No, en el món laboral que jo estic, dins de l'administració, mai. No, porque tengo la suerte de encontrarme en un departamento que nos cuida mucho. Jo, dins de la companyia, no he trobat barreres per desenvolupar-me, al contrari. Home, sí, segons quines feines, doncs sí que en tenen, bastant, i bastantes, segons quins jocs i segons quines empreses. Però bueno, jo crec que també bé s'ajuda bastant a la dona amb tot el que pot suposar tenir fills i la vida familiar i tot això. Creo que TMB es una gran empresa que esto lo tiene muy al día, pero tengo amigos, amigas y compañeras que en su puesto de trabajo tienen que luchar cada día con esas cosas. Yo creo que socialmente sí que hemos avanzado mucho, no todo lo que deberíamos haber avanzado, y sí que hay puestos en los que jerárquicamente, en cuanto a ejecutivas, puestos más superiores, en los que yo creo que sí que tendría que figurar mucho más la figura como mujer. També hi ha una part que jo crec que és més interna i emocional nostra, i és que jo crec que les dones tenim tendència sempre a qüestionar-nos la nostra capacitat davant d'un projecte, i crec que a vegades els homes són més atrevits en aquest cas. Jo crec que ens hauríem de creure més en nosaltres mateixes i autopromocionar-nos per poder agafar tots els reptes que una empresa requereix. Fes el que t'agrada. No hi ha barreres!